Hola, què tal? Benvinguts al programa de Jocs de la Banqueta. Per així desfilaran un munt de protagonistes. Per tant, anem a ser breus en la presentació. Anem a parlar de Duatló, de la prova èxit de participació i d'organització del Duatló d'Ontinyent. Anem a tindre els dos màxims representants del Club Triatló Ontinyent per a que ens conten com va anar aquesta prova i quina és l'actualitat del club. Anem a parlar d'un equip de futbol que també està de moda. Si a la preferent l'Ontinyent està marcant registres d'autèntic escàndol, també a primera regional tenim un equip de la Vall d'Albaida que està portant a terme una temporada molt brillant i continua invicte a aquestes altures després de 9 jornades. És el Benigànim. Anem a tindre a un dels seus baluartes sobre el camp i al seu director esportiu. També anem a conèixer l'actualitat dels nostres equips de futbol sala, del dispersatge de l'Olleria, amb declaracions dels seus entrenadors. I anem a repassar també l'actualitat del bàsquet. En fi, com veuen, programa completíssim i amb molts protagonistes. Per tant, el millor és començar. Benvinguts a la banqueta. Tenim entrevista i anem a parlar de Duatló. En l'agenda poliesportiva del cap de setmana marcàvem o subratllàvem aquest event que tenia lloc el dissabte d'Ontinyent en el Duatló de Duatló Ciutat d'Ontinyent en la Lliga de Clubs i vam dir que parlaríem d'ell en prou extensió i profunditat en esta setmana i així tenim a dos de... jo crec que meses podem parlar de lo que va ser la prova. Tenim com a convidats membres del Club Triatló Ontinyent, en este cas Joan Blasco, director tècnic del club. Benvingut, Joan. Bona Hola, Arturo, bona vesprada. Bueno, com va anar? Una prova ja consolidada i tot un èxit, no? Quan a participació i per lo que sabem de l'organització. Exacte, la veritat que super, super satisfets i molt, molt contents. El que tu comentes, primer pensant en els esportistes, que els esportistes, doncs, 800 corredors tenien ganes de vindre a disfrutar de la nostra prova. També pensant en els esportistes, veure l'alt nivell que van vindre, tant en xiques com en xics. I després el que és l'organització, el transcurs de la prova, la veritat que tot va anar superbé. No va haver ningú accident i molt contents. I de segon convidat tenim, si tenim el director, també tenim el president del club, en este cas Antonio Tortosa, que eres president del Club Triatló Ontinyent, i en este cas també tenies la delegació de la seguretat, no? Va ser un poc que és fonamental, perquè estem parlant no, abans de l'entrevista, pràcticament 100 persones van col·laborar entre voluntaris, membres de Protecció Civil, perquè muntar un event d'aquestes característiques és complicat, no? Sí, la veritat que la sort que tenim és que ja la prova està molt consolidada, és una prova molt madura, entonces a l'hora d'encontrar voluntaris, a l'hora de col·laborar amb les autoritats com Protecció Civil, Policia, és molt més fàcil, ja estem molt ben organitzats, però sí, sí, és fonamental perquè si no els participants no poden disfrutar de la prova en tota tranquil·litat. El circuit ha d'estar completament tancat per a que no hi hagi ninguna dificultat, un cotxe que isca i tal, i així es pugui competir al més alt nivell. Bueno, 12 edicions, això ja són paraules majors, és a dir, una responsabilitat continuar organitzant este event o esta competició i també el que esteu comentant, no? Confiança plena en la federació en vosaltres, com a organitzadors. Sí, al final el mèrit és dels primers que van començar en el club apostant per fer una prova d'aquestes característiques, que els inicis ells saben com van ser, va molta feina, i després la federació molt, molt satisfeta amb nosaltres, perquè ja són, els últims anys han sigut 3 vegades prova de Lliga, i el que diem, al final tot el feedback que ens arriba per part d'ells és molt satisfactori, que sàpiguen que puguem confiar en nosaltres per a tants participants. I una prova d'aquestes característiques, per tema de circuits i demés, perquè al final no és una prova normal, és una prova que puntua per clubs, doncs la veritat que també dona molta energia que confien en nosaltres. Estem veient imatges del vídeo oficial de la prova, que es veu un poquet la quantitat de gent, d'espectadors que hi ha, i sobretot de corredors, o d'atletes en aquest cas, Antonio, 800, no sé si m'ho han comentat abans, però 800, i perquè no n'hi ha més places, no? M'ho ha marcat un poc com a límit, veritat? Sí, la veritat que vam omplir tota la possibilitat en quant a circuit, o sigui, no ens cabria ni una animeta per dir. És de veres que tots els competidors, no tots els atletes, volen disfrutar d'unes proves així, de forma individual, ja que n'hi ha, com a duatlons, n'hi ha 3 modalitats a dia d'avui dintre de la lliga. Entonces, la prova individual és una prova molt llamativa perquè ja el potencial és d'ell mateixa i per això té tanta acceptació. Al final anem a parlar també un poquet de lo que va ser la prova.
En principi 4 quilòmetres, no? Més o menys 4 quilòmetres i pico en carrera, després 18 en bici, per acabar en 2,4, el que esteu parlant. I un quilòmetre de transició, no? Sí. Que és important també. Explica'm un poc com funcionava, quin recorregut va haver. L'inici de la prova, on estava la gran majoria de l'ambient, era la pista d'atletisme, i sempre per la part de dalt del poliesportiu, i anem a buscar el carrer Santa Teresa i avinguda i el carrer Jaume I, ahir girem cap a l'avinguda del Llombo, pugem Torrefiel, i allà anem a buscar la rotonda de dalt de Torrefiel. Baixem per el carrer bici, tornem a eixir a la costera del carrer Vicent Lluís Montés, el primer segment de carrera, i eren dos voltes d'aquest segment. Que ahir es veia pues, que la prova poquet a poquet anava estirant-se, però a pesar de les costeres els ritmes eren molt alts. La zona de transició estava ubicada entre poliesportiu i piscina coberta, que era 300 metres de transició, després el ciclisme fins a la finca Lianda, on estava el punt de gir, tornàvem al poliesportiu, deixàvem la bici, que era on es feia la compensació, i per això per el que comentava Antonio, que era un quilòmetre de transició, i tornàvem a córrer fins a acabar en la pista d'atletisme. Que més o menys la prova, la gran majoria de gent la va fer entre 50 minuts i una hora. Estem parlant, Antonio, de la llei de clubs. Són 6 proves i aquesta és la tercera que es feia. Que tampoc són tantes proves i que sempre on tinguin estiga, no?, marcant el calendari, i és important i se prestigi. Sí, la veritat que jo crec que és la confiança que té la federació. Vull dir, al final, cada club, cada organitzador de proves pot oferir o optar a ser pues, sede de lliga, però sí que és de veres que hi ha uns requisits, no? Entonces la federació puntua quines proves li garanteixen aquesta seguretat per a que els participants, els deportistes els esportistes que vulguin competir disfruten en un recorregut intens, interessant i que, vamos, no tinguin cap dubte de que van a passar-s'ho bé. I què fa diferent a aquest duelo d'Ontinyent respecte? Què diuen els participants? És més dur, és menys dur, és pel recorregut? Què atrau a tanta gent? O és l'organització en si? El primer que ens arriba és la duresa de la prova, perquè al final arribem a acumular un desnivell que en altres poblacions més pròximes a València o més properes a la costa no n'hi ha, tant el segment de carrera com el del ciclisme, i això que intentem buscar dins de les possibilitats que ens dona Ontinyent que siga el més pla possible. Però el segon que ens arriba és l'organització. Els agrada molt pues, que siguin tots els punts coberts, molta facilitat en el tema de guardarropa, a l'hora d'entregar els detalls, els dorsals, tot això, també la infraestructura que té el poliesportiu d'Ontinyent, tot això es dona molta tranquil·litat als corredors. I com va funcionar la prova a nivell de resultats esportius? Les sensacions finals dels competidors en aquest cas? Jo crec que a nivell de resultats es consolida com també una prova que venen deportistes de gran nivell, no? De molt ràpid, o sea, està clar que la distància està una mica recortada respecte a una cursa, un duatló sprint normalitzat, però el nivell dels participants cada volta és més alt. Entonces veus que gent com Héctor Torsà, o sea, està a un nivell a nivell nacional i europeu molt alt, i entonces això també ens plena d'orgull el veure que hi ha tanta afluència i que hi ha tant de nivell. Bueno, és que realment parlar de triatló o duatló, en aquest cas és parlar d'Ontinyent perquè heu parlat d'Héctor Torsà, l'han tingut així per sort perquè està trencant tots els registres i està apuntant molt alt i va ser el guanyador també, no? A pesar de que és juvenil de segon any. Exacte. Podejant-se en gent molt, molt important, no? Sí, sí, així no és. De fet, els juvenils encara no tenen el dorsal assignat com la resta de corredors, que es assignen el dorsal 8.000 i algo, i ell era juvenil, però bueno, a pesar d'això sabíem que anava a estar ahir davant i així no ho va fer. Va fer una carrera estratègicament molt bona del principi a final i ell mateix el veies corrent, la seguretat que tenia que anava a endur-se la prova. Acabes de dir, i en l'última entrevista li vull comentar, no? Perquè al final parles amb gent que entén, que és molt madur per l'edat que té de com maneja el temps, perquè al final qualsevol esport jo crec que estem és l'estratègia, el saber dosificar forces, saber quan descatacar, quan és que és important, i crec que és molt dominador en aquest aspecte. Sí, sí, tal qual, i perquè ho entrena. Té molta il·lusió, té molta fam, té molta ambició, i al final cada entrenament que fa i el veus que té aquestes ganes de posar-ho en pràctica, i a l'hora de la carrera pues, aleshores té moltes cartes, té molts recursos, i independentment del tipus de carrera, tant en un triatló com en duatló, ell és capaç d'afrontar-ho, trobar-hi la solució i estar davant. Bueno, ja seguirem parlant perquè jo crec que donarà molt que parlar per a més.
millores que pugui haver en este duel? És a dir, a nivell de recorregut, s'ho plantejat canvis, és el millor que el que n'hi ha? Somrius perquè sí que s'ho plantejat, no? No, sí, somrius perquè al final Joan i jo ho parlàvem molt a sovint, no? Des de que portem en este nou recorregut, ¿vale? Perquè anteriorment era una distància olímpica, el muntaves al Portichol, que era, ahí sí que hi havia duresa. Ahí sí que n'hi havia desnivell. Sí, exacte, duresa i desnivell. Poc a veure en el dualó d'ara i en la duresa d'ara, però bueno, hem anat evolucionant i el que sí que s'ha consolidat molt és el circuit ciclista, que és una garantia. És més, ens arriba que els esportistes disfruten molt perquè veuen que permeteix al ciclista treure el seu millor rendiment, que hi ha molts de circuits que no ho permetixen, que són més condicionats per als corredors. Entonces, on tenien sí que afavorís a també el dualeta que té la part forta en la bici. Però bueno, en la part de carrera a peu sí que han hi hagut multitud de canvis els últims anys. Sempre han sigut matisacions, però considerem que ha sigut bé perquè ens han permetit, pues, això, ocupar o omplir més places i fer-ho, pues, això, més ràpid, més competitiu. Des de fora, no sé si compartiu, dona la sensació que la ubicació del poliesportiu, les instal·lacions, la pista d'atletisme, donen joc per a fer, no? Sí, tal qual, perquè veus ja no sols a la gent que competeix, sinó també als espectadors, a les famílies que estan veient, que tenen molt d'espai i que estan molt, molt a gust. Ja no sols pel que comentem de la pista d'atletisme, que és el centre neuràlgic, sinó també el bar que tenim dalt i demés, que la veritat és que tot el que ens arribava, que en aquest cas està Juan Robledillo ara en el bar, era això, que havia tingut molta gent i que tots supercontents en el que és on tenien en si com a ciutat. És un personatge, Juan Robledillo, que porta un dia així, perquè està molt vinculat al món de l'esport. Bueno, molt ben considerat el club en quant a organització, però també a nivell organitzatiu del club, perquè crec que ha sigut nomenat millor escola, no sé si millor club també, la trajectòria del club està sent molt brillant. Sí, les dues coses, com molt bé has dit, ara a final de 2022, primer ens va arribar la notificació que per segon any consecutiu érem la primera escola del rànquing d'escoles de la Federació Valenciana, i el que sí que va ser novetat, que ens van dur encara més alegria, va ser també nomenat millor club de 2022. Que ahir sí que ens va donar molta satisfacció, molta il·lusió, molta alegria, perquè ja no era sols algo puntual com és l'escola, sinó era tot, l'àmbit social que mereixem, l'àmbit organitzatiu, esportiu i també de nou l'escola, que per nosaltres és un punt molt, molt important. Al final la base és fonamental. Creixement continu, no? No sé quants xiquets n'hi haurà, però sí que els deberes per les notícies que tinc cada vegada són més. Al final, quasi anem a dir que el que ens permetís en creixer, perquè l'escola, la veritat, està molt assentada, ha tingut un creixement brutal els últims anys i quasi és el màxim que podem dur en certes instal·lacions, no? Perquè al final tenim diversos entrenadors, Joan és el director tècnic i és el cap, el que dirigís tot el cotarro, ¿vale? Perquè això sigui possible, però és de veres que tenim ja un grup d'entrenadors molt específics per a fer una educació, un entrenament de qualitat, no? I això l'únic que ens condiciona és que si tenim més possibilitat en quant a instal·lació, que a voltes és on sí que tenim alguna miqueta de brega, però per lo de més el club, l'atractiu de la nostra escola és molt alta. L'únic que falta és tindre platja per a fer un triatló, no? Sí, això seria, la veritat, que seria ideal. I ja no sols per a fer-lo, sinó també per a entrenar-lo. Per a entrenar-lo, no? Hi ha que limitar-se a la piscina, sí, sí. En el tema d'estiu. En el poble. I a nivell de competitiu, de club, com està funcionant? Esteu, en quina categoria esteu? En xiques estem en primera divisió autonòmica i els xics estem en segona, però la veritat que en posicions capdavanteres. En el dualó on tenien precisament van ser tercers els xics, i de fet estan també tercers en Lliga, que tot apunta que en guany ascendirem, si tot seguís així. Quin és l'objectiu? Quant a club, el que estàs comentant? Sí, en xics... Perquè ara queden aquestes tres proves. Exacte, queden tres proves i l'objectiu dels xics és l'ascens, i en l'equip de xics la veritat és que sempre han tingut un equip de xics de molt de nivell que sempre han estat en primera divisió, aleshores és la permanència. I més que ja parlar de resultats és que disfruten de les proves, perquè a més d'aconseguir resultats, vegem que els adults i els xiquets són capaços de gaudir cada prova i de marcar-se objectius i d'anar a aquest tipus de proves i viure el sentiment d'equip, que per a nosaltres és molt important. Antonio, aquesta efervescència que es viu per el triatló a Ontinyent,
és comú a tota la comunitat valenciana a nivell espanyol o realment Ontinyent està avançant més que altres poblacions? Jo crec que a la meva forma de veure és molt comú a nivell de les poblacions de la comunitat. Ontinyent és una més, vull dir, en aquest sentit crec que no som més capdavanters que altres poblacions, però perquè realment el triatló està molt viu a dia d'avui i té molta afluència i, bueno, pues, pobles que estan a costa del mar pues, donen més joc a això, al triatló, però els pobles així d'interior en el duatló també estan molt forts. Bueno, anem ja finalitzant. Objectius a curt termini. La pròxima prova quan és? Què teniu en ment? Teniu alguna cosa del club que tinguem que tenir? O ara i després ja d'organitzar això, que sé que costa molt, ja que em deixeu en calma. Sí, bueno, la rutina d'entrenaments la seguim tenint igual. Els joves triatletes que hagi juvenil sí que estan a punt de començar la Lliga Nacional, que a més és una lliga molt semblant a la que fem així en València en adults, però es transfereix a la Lliga Nacional, que s'anomena la Lliga Talento, que tant els xics tenen un equip com les xiques en altre equip, que les xiquetes també estan en primera divisió i els xiquets estan en segona. Ara en març ja la iniciem i després pues, en adults anem a ficar-se ja específicament a entrenar els triatlons. Encara queda algun duatló, alguns esportistes estan preparant-se mitges maratons i demés, però esportivament ja pensar en els triatlons. Quan comença realment la temporada de triatló? En abril. En abril ja tenim els primers triatlons i això, primer tindrem el de relleus mixtes, després el de per equips i després ja en juny l'individual. Però també participarem a nivell estatal en el que s'anomena la Copa del Rei, que és del triatló per equips estatal i al dia següent el triatló per relleus. Bueno, doncs pues, n'hi ha una agenda completa. I 12 edicions les que porteu, ja pensant en la 13. Sí, la veritat que al estar tan consolidats és pensar en un any més, com ser altra volta atractiu i intentar convidar a que més esportistes puguen participar, els que no es coneguen, pues que s'animen i vamos, fer que de Ontinyent una ciutat esportiva, activa i disfrutona per a aquest esport. Molt bé, doncs moltes gràcies als dos per estar amb nosaltres. Joan Blasco, director, Antonio Tortosa, president del Club Triatló Ontinyent. Enhorabona per l'èxit, per aquesta consolidació de la prova. I bueno, que n'hi hagi moltes més i que el club continuï creixent conforme està fent. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Molt bé, doncs estarà l'entrevista. Parlem de duatló en este cas i continuem una tertúlia, en este cas futbolera, en un equip de la Vall d'Albaida que està donant molt que parlar perquè a aquestes hores és dominador de la seva categoria i encara està invicte. Deixem la bici, deixem de córrer, deixem el duatló i tornem al futbol. I tenim una tertúlia per a parlar d'un dels equips, no sé si històric, però no deixa de ser una població històrica futbolísticament parlant de la Vall d'Albaida, com és Benigànim, que saben que tenen el CIA Benigànim passant una mala ratxa, podem dir, a la preferent, i l'equip que té més el suport social, que és el Benigànim Club de Futbol, que està arrasant, en aquest cas en primer regional, en el grup sext, on porta 10 partits guanyats, 2 empats i 0 derrotes. Líder destacat del seu grup. I avui volíem dedicar aquesta tertúlia al seu equip en dos representants, jo crec que de luxe. Tenim a Pepe Llopis, director esportiu o directiu. Pepe. Molt de gust, i a fet és que no mos veiem. Sí. És un plaer tornar a estar així. Encantat de que mos tornis a visitar. Molt bé, igualment. Bueno, trajectòria impoluta pràcticament de l'equip. Sí, pues sí que de veres... no haurem aplegat a pensar en la situació que estem actualment, perquè sí que sabíem que teníem un bon equip, una bona plantilla, una bona gent, però clar, conforme tu has dit abans, portar els partits que portem guanyats, cap derrota, 2 empats, els gols que portem a favor, la diferència de gols tan important, i que tot pues, estiga de la manera que està funcionant tot, pues, la veritat és un poquetet... incrèdula de gas, no? Si poguera dir, no? Perquè és molt difícil d'aconseguir aquestes coses, però estem molt contents, contentíssims de que de moment funcioni tot conforme està. Bueno, la veritat és que el Benigànim té un autèntic equipàs i avui tenim a no desvaluar, es podien dir, d'aquest equip, molt conegut, jo crec, per l'afició de la costella de Vall d'Albaida, i ha estat a l'Ontinyent, a l'Olímpic, 10 temporades al Benigànim i ara 2 de tornada. Kevin Llario, benvingut a la banqueta. Hola, bona vesprada. Bueno, Pichichi, 14 partits, 14 gols, ho tens clar, no per partit. Sí, bueno, jo, la meva idea sempre és intentar ajudar, en aquest cas jugo a les posicions de davant i sempre
sé que tinc que fer gols. I este any pues, les coses estan anant molt bé, l'equip la veritat que funciona molt bé, la idea que ha plantejat l'entrenador jo crec que la portem a terme molt bé i quan t'arribes moltes voltes pues, és més fàcil fer gol. Bueno, tornes a casa i en el repte de tornar al Benigani amb històricament estat. Després parlarem d'aquesta revolució, d'aquest canvi que ha hagut de categories, però bueno, intentar ser de regional per a aquesta primera regional, que també no heu tingut massa sort en els rivals que heu tingut les últimes temporades, però enguany sí que és la bona, no? L'equip està clar que va a aquesta nova categoria, que ja no sabem si es preferen o quina categoria va ser. Bueno, primer anem a esperar que matemàticament estigui la cosa clara, perquè el futbol ja saps que les pega la galta quan menys t'ho esperes, que de pitjor se n'han vist. Sí que és de veres que tinguem una diferència molt gran de punts, que l'equip està funcionant molt bé, la dinàmica és molt bona, però fins que no estigui matemàticament no podem dir que són de preferent. I com tu dius, jo crec que Benigani sempre ha sigut un equip puntero de la preferent i el nom de Benigani té que estar en els equips de preferent. Bueno, parlava en Kevin de que no tengo massa sort en el que està passant últimament en el tema dels canvis. Fa dues temporades estava l'Ontinyent, que aquest any no es pujava un equip, crec recordar, no? Sí. L'any passat també es va quedar a les portes, va guanyar al Deportiu Ontinyent, va guanyar al GMSI, van pujar els dos i vosaltres també es va quedar un poquet... Sí. Ha costat un poquet donar el pas, però sempre sí. L'equip va estar d'ahir donant la talla. Sí, és de veres. L'any passat van tindre aquesta mala sort al final, siguent que van guanyar tots els partits de la segona volta, menys un, i vam guanyar en casa de la GMSI de l'Ontinyent i al final ens va faltar un punter pràcticament per a poder dir que estem en preferent. Però bueno, són circumstàncies que passen. També en contrapartida puguem dir que des que hem fundat l'equip tot ens ha eixit molt bé. Entonces, clar, fundar l'equip en segon, pujar, l'any siguent quasi pujar, faltar un punt en guany, la dinàmica que duguem i tot pues, també és molt important i molt bonico, però va ser una llàstima l'any passat per un punt que no pot pujar. Bueno, i el projecte és sòlid. Sí, el projecte és molt... Si no canvia, és sòlid, sí. Nosaltres la idea que portem és, si almenys puguem aconseguir l'ascens, que conforme ve dir que no està aconseguit encara, teòricament, però en la pràctica encara no està aconseguit, i llavors nosaltres el que vulguem fer és, de cara a fer un altre projecte similar, en unes aspiracions perquè l'equip estigui a dalt. Benigani és un poble que l'afició està acostumada a tindre un equip en els jocs de capdavanters de dalt, i nosaltres de cara a l'any que ve anem a fer també un equip sòlid que pugui estar lluitant per les parts altes de la classificació. I si puguem recuperar algun xaval que en un any tinguem per ahir encara jugant en preferent i tot i pugui vindre aquí damunt del poble, doncs que vinguin encantats, però el projecte que anem a fer seguirà sent sòlid, sí. Al final, Kevin, un projecte que posa per gent de la casa. Sí, jo crec que Benigani, quasi totes les temporades que, per exemple, jo he estat, s'ha caracteritzat per tindre prou gent de Benigani. Sí que de veres que hi ha hagut anys que menys, però de normal tot el que es pot arreplegar, que pot competir en l'equip de Benigani, si pot ser de la casa, millor. I si no és de la casa, que s'hagi format en la casa. Anem a veure si en producció passa la classificació per a veure que és un grup en rivals de nom, històrics. Anem a veure la classificació per a veure també el que està tenint el Benigani. Així tenim 53 punts, 16 victòries, 48 gols. La veritat és que el domini és abrumador en aquest sentit. Però és que tenim el Pego segon, un històric que està en tercera, que ve de preferent, i que crec que és el proper partit. La diferència és molt gran, però suposo que és motivant, no? Jugar contra el Pego i pràcticament ja el pas seria, com dius tu, matemàticament no està, però virtualment estaria aquest liderat consolidat, no, Kevin? Sí, sí. Home, en veritat, dona compte, si guanyarem, a part de gol average, serien 15 punts, crec que és una diferència grandíssima per conforme està l'equip. Si inclús empatant, també gol average el tindríem a favor, serien 13 punts, bueno, serien 12 punts, sí. Jo crec que un empat, una victòria, quasi que... Poden ja ser les campanes al vol, però jo crec que hauria de passar una catombe. Ja podria començar a celebrar, entre cometes, algo. Pepe, vull dir-te que, a més, estàs comentant que pràcticament els dos primers pugen segur per aquesta reestructuració i possiblement el tercer. El tercer, possiblement. És
ens va plegar i ens van dir, després de la reestructuració que van a fer, pues pareix cert que de cada grup de primera pujaran tres, dos segurs, i diuen que millor el tercer també. Entonces, pues la veritat és, conforme diu Kevin, si tinguin que tindre molt mala sort per no pujar, però nosaltres vulguem quedar primer, de veres que nosaltres vulguem, ja que estem ahir, en el moment que estem, en el que portem de temporada, i poder estar primer, conforme som dels gats, pues vulguem acabar primer. Jo confio esta setmana, si no com Kevin, però jo confio més en el meu equip que faig un bon partit en Pego que la setmana passada en Alcúdia, perquè la setmana passada en Alcúdia van patir el que no està escrit per a poder treure el partit. El van treure en 10 minuts finals, pràcticament. Sí, perquè la primera part, crec que 1-0 en contra, final 1-3, en el Cúdia Crespí, un equip que venia de dos temporades en preferent, un equip també que ve de... Què vol passar aquesta primera part? Bueno, vau reaccionar a temps, però bueno, la primera no va ser massa bona. No, la veritat és que l'equip va començar un poc espeset i quan les coses no hi sent, ni sí que n'hi ha molt, tots els dies no t'alces en el peu dret, sempre hi ha algun dia que t'alces en el peu esquerre. I va ser una primera part roïn de l'equip, la veritat que va ser roïn. La segona part sí que van corregir unes quantes cosetes i a raïs d'ahir sí que és de veres que va costar un poc fer el primer gol, però va vindre el primer, als 3 minuts va vindre el segon, al moment va vindre el tercer, havien pogut fer un quart, que van fallar un penalti i l'equip ahir sí que es va veure el Benigani d'esta temporada. Bueno, i n'hi ha una curiositat que us pregunto als dos. 10 victòries, 2 empats, ninguna derrota, 2 empats i els dos contra l'Orba. Què té l'Orba que ho han aconseguit frenar? És casualitat o...? A veure, són casualitats de la vida, no? Però també hi ha que parlar un poc a favor d'aquest equip. Aquest equip jo crec que s'ha començat la lliga ara i ha sigut un candidat, un equip molt fort, té gent molt forta, gent també veteran, té un punta molt ràpid, rapidíssim, i té un bloc com a equip molt important. I en el camper que tenen ells allí, que les dimensions són les que són, doncs ho tenen tot merit i allí és molt difícil. Llavors veure que la Pego va perdre 3-1 esta setmana passada. I nosaltres ha sigut l'únic equip que ens ha llevat 2 punts en cada enfrontament que hem tingut. Però és un equip que ara, a partir d'ara, es pot tindre-lo en compte. Bueno, pues evidentment, arrencar-vos d'un empat, algo tindreix aquí. Bueno, estem parlant, Pego, un equip històric, l'Oliva, el Contestano, el filial de l'Ontinyent, l'Alcúdia Crespins, un grup, en quant a nom, un grup potent, no? Sempre és motivant tindre... Sí, sí que és de veres. Jo, com ho vam parlar en el grup, vaig pensar, hòstia, així n'hi ha equipos de nom, de nivell, perquè tu, Pego, Portuarios, Oliva, Alcúdia, Contestano, el filial de l'Ontinyent, que vulguis donar sempre és un equip... I sí que és de veres que és un grup competitiu. Nosaltres m'ho van dir les coses molt bé, però és un grup competitiu. De fet, per la tercera posició n'hi ha molts equipos que estan ahí en una diferència molt curta de punts. Sí, molt curta de punts. Bueno, parlem que és un projecte sòlid, està ahí la torna preferent. El problema és que la preferent ens l'han canviat, no? Podria ser un dels més perjudicats del Benigànim, perquè ara el vot a categoria nacional... Són dues categories. Clar, el premi no serà el que hauria d'haver sigut, que és el que nosaltres esperàvem, perquè clar, si hagués sigut normal, haguem pujat a la preferent autèntica i ara, després de la modificació que pareix ser, potser pot ser una preferent B, perquè segons diuen que els 8 primers equips de cada grup es quedaran i del 8 o el 9 per cavall també es quedaran en la preferent que nosaltres anem a pujar. Llavors serà una preferent en un poc menys de qualitat. Serà una pèrdua. Deixa el Benigani per tornar a pujar. I el Benigani, doncs, anem a tornar a fer un projecte sòlid, com t'he dit, que puguem aspirar a pujar, doncs ho farem. Que no puguem, doncs no podrem, però puguem estar en la zona de dalt, puguem. Com veus, com a futbolista, aquesta modificació? Creus que pot ser millor pel futbol? A veure, sí que és de veres que diuen que a la llarga s'igualarà un poc més el nivell de tots els equips, no? Perquè tu, per exemple, mires el preferent i la diferència... de punts dels 3-4 primers als 3-4 de baix és grandíssima. Sí que pot ser que al final s'iguali tot més el nivell, però no sé, jo penso, damunt és una modificació que s'ha fet ja en la temporada començar. I això pels equipos, per exemple, que han invertit o... Sí, perquè no només afecta a la mateixa preferent, estem parlant d'una altra categoria que també es veu afectar, perquè no és el mateix... Saber que vaig a veure la preferent de tota la vida que pujar una categoria menys de la que tu esperes. Claro, això està bé, és una cosa important. Per això t'he dit jo que si antes de començar la temporada els clubs que, per exemple, el Benigànim,
volien pujar, doncs potser haurem pensat, estic jo així invertint per pujar a una preferent que no és la que és de tota la vida. Doncs potser no haurem invertit el que han invertit. Però bé, bueno, està fet i no podem fer res. Intentar pujar a aquesta. I les normes han canviat, però n'hi ha altra que acceptar-ho. Claro, el bonico és també, que jo us ho dic a ells moltes vegades, lo important també és estar en un equip i més a aquests nivells, a aquestes categories, és, a part de fer un bon projecte i sòlid, és tindre una gent bona, un equip bona, unes bones persones en el vestuari, que n'hi ha un bon rotllo entre directius, equip o tot, això és el més bonic que n'hi ha. Entonces, a partir d'ahir, si tu fas un equipet amb una gent sana, bona, i el rotllet és bonic, és el més important que n'hi ha avui en dia per al que és el futbol. Si damunt fas el projecte t'hi ve, que és com en van, doncs estem encantats. Ojalá dure molt. Bueno, suposa que l'ambient, i sobretot quan les coses van bé, tot és encara millor. L'ambient, en Benigani sempre ha hagut molt bon ambient, però este any, pues, conforme van les coses, l'ambient és espectacular. Cos tècnic, jugadors, directius, tots seguim una família, cada dos per tres estem de sopar, que això també fa molt, seguim una pinya, anem tots a una, i com diu Pep, que dure molt. Bueno, i estem parlant que està a Benigànim també, que està jugant a Benigànim, però bueno, al final l'afició és del Benigànim Club de Futbol, podem dir que la massa social està molt clara i és la massa social històrica que ha hagut en el futbol de Benigànim, del poble, que s'ha identificat en aquest club. Sí, sí, no n'hi ha dubte, o sigui, la massa social és del Benigànim Club de Futbol. L'altre equip, els xavals fan el que poden, es va formar d'una manera un poc dolenta, per part del seu moment, però que no cal ja ni nomenar, però que és la gent del poble el que ve, i el que ve veurem-nos, i el que omple el camp és a nosaltres. Nosaltres som els que representem a l'aficionat de Benigànim. Van tindre que canviar el nom un poc obligat, perquè la Conselleria d'Educació ens va exigir canviar el nom per a poder competir, però Benigànim, la gent de Benigànim i l'aficionat de Benigànim s'ha volcat amb nosaltres, no n'hi ha dubte. O sea que, y la ilusión intacta, porque intacta, sí. El equipo va creciendo año a año, sí. Y el proyecto no me vol que crecer, ¿no? Clar, sí, nosotros això ho tinguem clar de cara a tots els restos. Totes les temporades entrem a fer un projecte sòlid. No vol dir que això pugui eixir-te bé, perquè jo sempre es dic als jugadors i als meus directius que pensen des que vam baixar de tercera i vam tornar a pujar, les promocions que han fet, quins resultats hem obtingut, sempre bonicos, formem l'equip en segon, el primer any el pugem, l'any passat quasi pugem, i un any estem ahir, o sigui, fent les coses bé i tot, i aquestes coses són molt difícils que tisquen, perquè això és molt complicat de què passa, i puguem somiar en el que està passant, i vulguem seguir igual, vulguem seguir el mateix que bé. Bueno, Kevin, està clar que la motivació, ja estàs dient, que mentre les matemàtiques no ho diguen, l'equip ha d'estar lluitant i sumant punts, però no n'hi ha una promoció a mig termini, pareix que l'ascens està quasi assegurat. Al final l'ambició és guanyar cada partit, perquè jo crec que els punts també són molt relatius a aquesta altura de temporada. Sí, ara l'equip, el repte és no perdre cada partit. Intentar guanyar tots els partits, quan tant aconseguim l'objectiu, millor. Però així i tot, l'equip no va relajar-se. Encara que l'objectiu estigui aconseguit, seria molt bonic acabar una temporada sense perdre cada partit. És molt complicat, però bé, també és molt complicat el que estem fent i de moment està passant. Doncs l'equip, el repte és, no perdre cada partit. Bé, la pregunta és per als dos. Quin partit veus tu més perillós per a que mostren que n'hi ha imbatibilitat? O veus molt possible que l'equip acabi sense perdre cada partit? És molt difícil que un equip, quan durant tota una temporada no perd un partit, perquè sempre n'hi ha partits que s'hi han relajat. Per exemple, aquesta setmana passada, en la primera part, l'equip va ser molt relajat, molt. Què passa? Que qualsevol equip només vol que guanyar i treure-li punts al Benigani. És que qualsevol equip que ve a enfrontar-se contra nosaltres, l'única d'això és guanyar-li al líder. I és molt complicat no perdre cada partit, però també puc dir que portem una dinàmica molt positiva. I és molt difícil guanyar-li avui en dia al Benigani conforme estem. Però complicat de poder mantenir la imbatibilitat fins al final de temporada serà una cosa complicat. Partit que puguem perdre, doncs bé, el diumenge puguem perdre, encara que jo confio molt quan jugué contra els equipos de dalt. És un dels equips que pot guanyar-me. I com no, el Cocentaina també té un molt bon equip i han d'anar a visitar-los. També és un partit des que puguem tindre aquesta sospecha. Però si l'equip està conforme està i a l'enemic està, és complicat que ens guanyen. No sé, en aquests casos jo crec que és més factible perdre contra un equip que potser estigui en una zona més baixa que
que estan dalt, perquè al final és una motivació per a superior també. No compta això, rival més directe. Sí, home, quan jugues contra un rival més directe... A veure, la motivació té que ser la mateixa, però inconscientment sempre, pues, quan jugues sí, contra un rival... Sí, un poquet com va passar este passat diumenge, no? Clar, entre cometes, quan jugues contra un rival més, de més nivell, pues, estàs un poc més motivat. Que al final té que estar motivat tots els partits. I jo, això que estàs dient de quin partit podem perdre, jo crec que qualsevol partit es pot perdre. Perquè al final és un grup que és molt igualat, tant per dalt com per baix, i tots els equips estan jugant-se a alguna cosa. I com diu Pep, vindre, anar a jugar contra el líder, bé sigui en casa o bé sigui... i que no hagis perdut cada partit, tots estan a veure qui és el primer, a veure qui és el primer. Entonces, això és molt complicat, també. I el rival sempre té l'extrema motivació. Sí. Ah, sempre. Molt bé, doncs... Pues... Molt agraït que estiguem nosaltres. Ens alegrem que el Benigànim enguany sí pugui pujar a aquesta preferent, perquè no deixa de ser una preferent, i anem a seguir i anem a cantar quan matemàticament, perquè jo tinc clar que el Benigànim va estar l'any que ve en preferent. Molta sort d'ací al final de temporada i moltes gràcies. Pepe, directiu del Benigànim, que Villario, no des baluartes d'este Benigànim. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, doncs pues, ja hem conegut l'autèntic dominador d'esta primera regional i que va directe cap a aquesta... nova preferent, entre cometes, que és un Benigànim que està en un projecte sòlid des de l'inici de la seva refundació. Tenim que continuar el programa, hem deixat ja darrere el futbol, toca àmbit poliesportiu, repassarem bàsquet i sobretot futbol sala, perquè anem a tindre els dos entrenadors de Lliga Nacional, el del Dispersats Moixent i el de l'Olleria Futbol Sala. Temps de repassar l'actualitat poliesportiva. Com habitualment fem, parlem de bàsquet. I la veritat és que sí, no tenim bones notícies. I és que el Gandia, després d'una trajectòria brillantíssima, ha tornat a perdre un partit. I en aquest cas, pues, bueno, trenca aquesta bona dinàmica. Així tenim més resultats en aquesta derrota del Gandia en camp de la Salut d'Archena. 71-58 en un partit en el que el Gandia va estar nefasto, podríem dir, en les estadístiques en quant a tir, va fallar moltíssim i al final va acabar pagant front a un equip murcià que està jugant-se també estar en la part d'alta i ho va demostrar, pràcticament va ser dominador de tot el partit i és d'Alejandro Mesa que no van estar còmodes, ja dic. Defensivament no van estar mal, però ofensivament l'equip no va tindre el seu dia i va fallar moltíssim des de tir exterior sobretot. Victòria importantíssima de l'IFEA Calp front al de Gastri, 86-78, necessitava l'equip de Calp guanyar per a veure un poc més de lluny les places de descens. I el que no va jugar va ser l'equip d'Ontinyent, l'S d'Ontinyent, l'equip de Sol Blanco, que aquesta setmana descansava. Anem a veure la classificació després d'esta jornada, on continua el líder el primer Gandia, en aquest cas una victòria més que el segon classificat, el Sercomosa Molina. Sí que és cert que l'equip murcià porta un partit més que el Gandia. Molt mal hi tenien que anar les coses a l'equip de Mesa per a no ser campió de grup, però bueno, ahí està, 15 victòries, 2 derrotes, perdó, octau classificat, l'IFA Calp, en 7 victòries, 11 derrotes, i en un partit menys que l'equip de la Marina està l'S d'Ontinet, en la novena plaça, en 7 victòries també, però en aquest cas 10 derrotes perquè porta un partit menys, el Calp encara té que descansar. Per tant, així ens queda la classificació, anem a veure què tal es dona la propera jornada per als nostres. On podem somriure és en el futbol sala. La veritat és que enguany Moixent, o Dispersats Moixent, i l'equip de futbol sala de l'Olleria pareixen anar de la mà. I és que portant una mala dinàmica brutal, de 7 derrotes consecutives, els dos portant aquesta mala dinàmica i ara porten una bona dinàmica i els dos, afortunadament, també s'han recuperat al mateix temps. Així tenen la classificació. Després de 2 victòries, la del Dispersats i la del Gandia, així tenim de la maneta també en punts. Crec que aquesta classificació no està actualitzada perquè el Moixent està en 22 punts i l'Olleria en 22. No està comptada l'última jornada, però bueno, estan en 6 posicions i comencen a allunyar-se un poquet de les zones de descens. I bueno, com estan vivint un moment dolç, pues jo crec que era un moment oportú per a parlar en els seus entrenadors. Tenim a Vicent Calafat, que Vicente Calafa, que ens fa un poquet del balanç de quin moment viu actualment l'Olleria Futbol Sala després d'un començament irregular i que pareix trobar-se, jo diria que en un moment bo de la temporada. Anem a veure què ens contes, Vicente, sobre el que heu tingut i el que vos ve per davant i sobretot aquesta última victòria
que jo crec que fa que l'equip es consolide en un moment de forma i veig que el futur en optimisme. Vicente, buenas noches. ¿Qué hay? Muy buenas noches a todos. En primer lugar, disculpadme por la voz, que lleva ya varias semanas que no termina de arrancar. Y bueno, comentaros un poquito la marcha de nuestro equipo de Ollería Fútbol Sala en tercera división este año. Una tercera división que empezamos muy bien, compitiendo muy bien y obteniendo buenos resultados, pero que se nos torció a partir de finales de noviembre y el mes de diciembre, donde encadenamos una racha de hasta 7 partidos perdiendo. Tuvimos que hacer cambios, varios cambios importantes en la plantilla, y ha sido ahora, con el inicio de 2023, cuando hemos recuperado en primer lugar las buenas sensaciones y en segundo lugar los resultados. Hemos obtenido 2 victorias fuera de casa contra rivales directos, como han sido Villarreal y este pasado fin de semana contra San Cana. Un partido que lo mejor fue el resultado, nos compensa los 2 partidos anteriores, donde hicimos un gran trabajo que no fue premiado con el resultado ante Levante Unión Deportiva y ante Valencia Fútbol Sala, que bueno, pues yendo incluso en los últimos minutos por delante del marcador, al final solo sacamos un punto de los 6 en disputa. En cuanto al partido de Santa Ana, pues como digo, mejor el resultado que las sensaciones, que el juego. Se jugó demasiado tiempo en nuestra cancha para lo que nosotros buscábamos. Y bueno, pues la parte también positiva es que estuvimos en el marcador la mayor parte del tiempo. Todas las ventajas fueron nuestras, y que es verdad que la mayor parte del tiempo fueron el partido fue empate, pero tuvimos la ventaja tanto en el 0-1 como en el 1-2, como luego el 2-3 y el 2-4, y al final el 3-4 llega a falta de tan solo 20 segundos. Como digo, un buen resultado, un juego que no está al nivel que las semanas anteriores, que es lo que esperamos recuperar para en las próximas semanas, pues poder hacer buena cosecha de puntos y mirar un poquito más hacia arriba. Nada, muchísimas gracias por el seguimiento, y vamos hablando y vamos informando de la marcha del equipo. Muchas gracias. Porque este fin de semana tendrás que crear un poquito desde la banda. Sí, la veritat és que victòria important, però exigent. Vicente Calafat, en el seu equip, diu que el joc no va ser massa brillant, però bueno, l'important és que les bones sensacions, sobretot en aquest partit front al líder, en el que va estar a punt de trencar la imbatibilitat d'un València Futbol Sala, que per a veure la dimensió d'aquest equip, esta setmana ha guanyat 7-0 al seu rival, és a dir, un equip important, i el que l'Olleria va tindre contra les cordes, està guanyant el seu partit fa un parell de jornades o 3, i bueno, aquestes bones sensacions s'han confirmat en esta victòria, encara que ja dic que Calafat no està massa content en el rendiment de l'equip. Parlava de 7 derrotes consecutives. Però bueno, 7 derrotes consecutives també va arribar a acumular el Moisent, que torna a la senda de la victòria, torna a la senda de les bones sensacions, que està en quarts de final de la nostra Copa, és a dir, està molt viu en Lliga i ja pràcticament en la fase final de lo que és la nostra Copa, l'equip d'Andrés Ucías, que també ens conta un poquet com va estar aquesta última victòria i el que li ve per davant un equip que, bueno, sobretot el tema de les baixes, està complicant un poc l'existència, però que, ja diem, està aconseguint aquestes victòries que fa que veja el descens a més distància. Andrés, quina valoració fas del teu equip a dia d'avui? Bona nit. Hola, bona nit, Arturo. Pues bueno, esta setmana vam aconseguir els 3 punts, que ens venen molt bé. Hem pogut canviar la dinàmica que hem dut esta lliga, no? No hem arribat a perdre 7 partits seguits. I ara ja li havíem donat la volta i ja estem fent punts més assíduament. I bueno, en este partit va ser un partit en el que crec jo que en la primera part sobretot vam ser molt superiors, però no vam tindre la porteria ni l'encert de cara, acabava 0-0. La segona part l'equip rival mos va voler pressionar, mos va forçar a cometre més errors, però també vam tindre més espais i la veritat és que més encercar la porteria, no? Quasi fem internacional el seu porter. Vam aconseguir una victòria 3-2, que per a nosaltres crec que és curta, crec que vam ser justos guanyadors i crec que hem d'haver guanyat amb major solvència, i sobretot em queden les sensacions de l'equip, no? L'equip va disfrutar, el ves que estava disfrutant en el camp, el ves que estava corregent, que tenia alegria, que tenia ganes, que tenia ràbia, que tenia competitivitat, no? Que tenia molts d'aquells factors que ens han dut a no fer una temporada
massa regular i massa bona, no? Ara, bueno, pues ara el que ens ve és un poquet, tinguem 4 partits seguits en casa, este que de la setmana passada era, este del dissabte passat era el primer, i ens ve esta setmana juguem contra Burgiana en casa, el dimecres juguem contra el Serelles d'Alcoi en els quarts de final de Copa, i el següent diumenge juguem contra l'Alcora, no? També rival directe en esta lluita per eixir d'ahí baix. Així que en aquestes 2 setmanes, pràcticament, que anem a jugar 4 partits en casa, ens juguem no tota la temporada, però sí el que va ser la temporada, no? O sigui, anem a aconseguir eixir dels puestos d'ahí baix i fer un final de temporada tranquil, o si anem a, pel contrari, va ser un continu patiment fins al final de Lliga, no? Ara, com a dada més il·lusionant és que estem recuperant gent de les lesions, ja pràcticament ens queda un que està ja a puntet d'eixir, i esperem que, bueno, que la regularitat que ens pot donar això en el treball, l'equip pues, acabi de pegar aquest puntet que li falta per a fer una gran segona volta. Bona nit, Arturo. Gràcies, Andrés. I el que deia, en les properes setmanes es dictarà el futur. Partit importantíssim, ja diem, pràcticament ja en les rondes finals de la nostra Copa, en esta primera edició que té lloc en Futbol Sala, i la cita serà en Moixent front als Serelles d'Alcoi. I després, en Lliga també important, i anotes perquè el fin de setmana del 12 de març n'hi haurà un apassionant derbi entre l'Olleria i el Dispersats. I conforme estan les coses, i l'igualat que estan, pot ser un partit carregat d'emocions fortes. Coneguem l'actualitat del Futbol Sala i fins ací. Repassem l'actualitat poliesportiva i fins ací el programa d'avui dijous, ací a la banqueta. Recordar-los que podem veure este programa en redifusió, demà divendres també el dissabte, que podem veure-lo també en YouTube. Agrair-los perquè cada vegada són més les descàrregues que tenim a aquesta xarxa social. I també, no sé si en realització ho tenen a punt, segur que sí, tenim un correu per a que poden enviar... Ai, perfecte, Marival, és que estàs en tot. labanqueta.com@gmail.com, on poden enviar-nos suggerències, els clubs estan enviant-nos també notícies i tots els elements esportius importants perquè nosaltres intentem donar-los cabuda. A vegades és molt complicat perquè sense anar més lluny esta setmana ja han vist la quantitat de protagonistes que han desfilat, tant per l'estudi com per videoquidrada o per vídeo. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, moltíssimes gràcies per la seva fidelitat. I la setmana que ve, més ací a la banqueta. Molt bona nit, molta salut.